El passeig de les cases d'Alcanar s'ha despertat tallat, ple de pedres, sorra, aigua i tot allò que ha tret glòria del mar. Una brutícia que des de primera hora del matí la brigada municipal ha estat netejant i retirant. De fet, els operaris municipals ja van estar treballant durant el temporal per evitar unes conseqüències més dantesques de les que hi ha hagut. Un cop vam saber per les prediccions meteorològiques que el temporal seria fort, vam prendre mesures de precaució, per exemple, la maquinària pesada que tenim aquí al costat i que ha anat d'alguna forma drenant els desaigües importants, i això ha fet que no hi hagi inundacions a les cases de l'entorn del passeig marítim. Tot i això, com ja has vist i molt bé assenyalat, la terra final, la mar al final ha acabat abraçant la terra i ha tret tota aquesta brossa que, bueno, serà complicada de traure. Una altra de les mesures preventives per disminuir les pèrdues materials per part de l'Ajuntament d'Alcanar va ser transportar les embarcacions del port de les Cases al de la Ràpita. Una reivindicació que ve de fa molts anys. El port de les Cases d'Alcanar té una orientació errònia i, per tant, quan ve una llevantada d'aquestes característiques, i més quan és amb tanta virulència com la que hem tingut aquests últims dies, no podem tindre les barques de pesca dins el port de les Cases i me les toca portar al port de la Ràpita. De les imatges més repetides durant la jornada ha estat la dels curiosos apropant-se a la platja per veure les afectacions del temporal i també observar quins objectes podien utilitzar dels que havia extret glòria del mar. Malgrat els desperfectes ocasionats, l'objectiu principal de l'Ajuntament de salvaguardar la seguretat de la ciutadania s'ha complert.